Aquest document és un treball d'investigació periodístic que desitja plantejar un nou model comunicatiu per al territori valencià i alhora proposar una fórmula ajustada a les necessitats de la societat valenciana perquè aquesta dispose d'uns mitjans de comunicació públics. El projecte és el resultat de la primera edició de la beca Emili Gisbert, que atorga la Unió de Periodistes Valencians i que han dut a terme els periodistes Daniel Martín i Pura Requena. Plantejar en aquests moments com abordar la reordenació del sector audiovisual i de quina forma recuperar els mitjans públics suposa, d'una banda, enfrontar-se a una realitat complexa i desafiant, i d'altra, ser conscient que després de dècades de pràctiques viciades, l'oportunitat de construir un projecte nou, sostenible i durador sembla més a l'abast que mai. No podem obviar que ens trobem en un context de canvi de model audiovisual, on l'evolució és encara incerta, també per a les veus expertes del sector. Un moment on està produint-se una migració cap a la xarxa que no sabem com conclourà i si la nova tecnologia aconseguirà els estàndards de qualitat i facilitat en l'accés necessaris per a esdevindre majoritària. Aquest procés de transformació manté encara importants incògnites, especialment perquè es tracta d'elaborar una predicció en bona part sociològica que ha de preveure els comportaments de la ciutadania, sobretot dels integrants més joves que s'han educat en el consum de continguts molt especialitzats. Precisament per això, considerem que entre les primeres tasques que hauria d'abordar un òrgan amb les màximes competències reguladores en el sector, en el nostre model, el Consell Valencià de la Comunicació, s'inclouria l'estudi detallat de tots aquests processos, així com la contribució a la configuració d'uns nous mitjans públics que s'edifiquen progressivament, adaptant-se així als canvis mentre aquests es van produint. De la mateixa forma, aquest document defensa la reducció dels recursos destinats per les administracions públiques a l'elaboració d'informació institucional dirigida a defensar la gestió de l'administració en lloc d'únicament informar d'aquesta.